Per a configurar els servidors DNS d'un domini primer accedim al nostre SWPanel i hem de buscar el servei d'hosting assignat al domini. A servidors del servei trobarem els servidors DNS assignats a aquest servei d'hosting. Una vegada anotats, anirem a dominis, cartera de dominis i aquí seleccionem el domini a modificar, premem sobre dades DNS i aquí substituïm els actuals pels que hem anotat anteriorment. Una vegada guardem els canvis, aquests poden trigar entre 24 i 48 hores a propagar a nivell mundial, depenent de l'extensió del domini.